Doncs comencem? Sí. Vale, perfecte. Doncs moltes gràcies a tots per venir. Certament no esperava que hi hagués tanta gent i molt menys a finals d'agost. Però no sé, potser ha estat la calor aquesta que ens ha fet activar, ens ha fet les alarmes. Dir-vos també que la meva vida real es podria dir que sóc assessor de comunicació interna de les empreses. La comunicació interna concebuda com allò que passa dins a l'empresa i no només la vessant de comunicació de masses, és una empresa que té prou empleats com perquè la comunicació s'impersonalitzi, sinó també entre persones, no? Perquè sabem que hi ha molts problemes de comunicació que fan que les coses no surtin, els projectes no surtin, les organitzacions siguin un desastre, no? Però per mi el més important és dir que sóc escriptor i soc conferenciant. Això és un principi i per això estic molt agraït a Lluís per la introducció que has fet a Plural 21 perquè m'he acollit i m'ha donat l'oportunitat d'estar aquí. És tot un honor. I llavors, havent dit això, jo crec que ja podem començar. També donar totes les gràcies a la gent que està a prop meu i que em recolza i que m'ha aguantat durant tot aquest temps amb aquest blog que escric, que qui sap com és, a vegades arriba als articles a les 18-20 versions, perquè és tot un procés d'exploració i de descobriment, no? Jo no sé, sempre, des de fa poc he descobert que hi ha una analogia molt interessant per explicar el que és escriure un d'aquests articles, que és a la pel·lícula de l'Avatar, aquell moment que ell va buscar el seu drac per volar, i l'ha de mirar i l'ha d'intentar sentir, i llavors hi ha un moment que l'ha d'agafar i l'ha de sotmetre per poder-s'hi connectar, no? I llavors hi ha un moment que l'article el sotmets i el tens i saps que està encarrilat i que el podràs publicar, no? Però hi ha molts moments de lluita i de força, no? De dificultat. Llavors també estic a algunes xarxes socials, vaig fent reflexions allà i em podeu escriure també al correu electrònic, evidentment. Llavors, parlarem de Hawaii, per cert, molta gent m'ha preguntat aquí pel tema de Hawaii, potser de cara al final. No vull tampoc entrar concretament a dir, bueno, les coses són així o són aixà. També començar pel principi, que és, si veu veure anunciada aquesta conferència, deia, la pregunta era una mica publicitària, no, diguéssim. És una pregunta que intenta interpel·lar, de dir alguna cosa amb què la gent es pugui identificar. Però en realitat la conferència no ve tampoc a contestar aquesta pregunta d'aquesta manera, no? I per tant m'agradaria canviar una mica, reformular-la, i en comptes de posar un interrogant, treure l'interrogant, treure l'oposició a la pregunta i dir que són les dues coses, no? Són les dues coses i el que venim a fer aquí és una mica intentar entendre per què són les dues coses i no només una o l'altra, no? Llavors, havent dit això, havent fet l'spoiler, no? Ja d'entrada, doncs crec que podem començar. Això ho poso aquí per documentació, però crec que us ho puc estalviar perquè hi ha tal bombo avui en dia als mitjans de comunicació que ja sabem tota la cantarella de les emissions, de les temperatures, dels cotxes elèctrics, les renovables, el gran catastrofisme que hi ha amb tot aquest tema i quines solucions se'ns proposen des del relat oficial. Doncs amb aquest tema del relat oficial, que es pot dir que fins a cert punt és una ficció, no? Crec que aquesta audiència està familiaritzada amb aquesta idea, que és que qualsevol ficció, qualsevol relat oficial té tres elements bàsics, segur que n'hi ha molts més, però els tres que són més identificables són el poder que controla aquest relat i el distorsiona, els mitjans de comunicació, els mitjans de comunicació que funcionen com l'altaveu per propagar aquest relat, i la ideologia que sosté, justifica i legitima i empara tot aquest relat, no? Llavors, si mirem el poder, doncs què dir del poder? Crec que dir que el poder manipula i oprimeix segurament és una de les afirmacions més empíriques que hi ha en la història de la humanitat,
perquè és una cosa que no para de repetir-se i sembla que no hi ha manera d'evitar-la, com a mínim en aquest sistema i en aquesta història tal com la coneixem o com ens l'expliquen, no? Llavors, evidentment, doncs, controlen els recursos, manipula, oprimeix, fa servir la força militar, les guerres psicològiques i, evidentment, ara estem en un moment de desenvolupament tecnològic que també es manipula la realitat física a través de la modificació genètica, de la modificació del clima i també amb aquests hologrames, no?, que ens volen fer passar, com es diu allò, bou per bèstia grossa, no? Llavors hi ha molts elements de manipulació en aquest sentit. Si mirem els mitjans de comunicació, doncs també sabem una mica la pel·lícula, estan integrats en grans grups i el relat, la línia està totalment marcada. No sé si recordeu, jo recordo un vídeo a l'època de la pandèmia de veure un recull de talls de noticiaris dels Estats Units, Anglaterra, de molts països, i veure que tots deien exactament el mateix, feien servir exactament les mateixes imatges i les mateixes paraules, no? Però hi ha més coses en el cas dels mitjans de comunicació que no es diuen, però que també influeixen, concretament quan parlem de la ciència, el canvi climàtic, és que és la precarització, que s'ha precaritzat com tota altra indústria. El periodisme abans era una professió de prestigi i avui en dia no ho és i els periodistes es venen per 4 duros, no? I no és per culpabilitzar-los, hi ha molta culpabilització en aquest sentit, que són uns venuts, però em sembla que tots som uns venuts fins a cert punt. Estem posats en un carreró sense sortida en el qual en algun moment has de triar i vendre els teus principis, no? I després hi ha una altra cosa, concretament amb el tema de la ciència, amb el periodisme, que és que els periodistes no entenen bé la ciència, perquè no entenem bé la ciència en general, i més endavant podem posar algun exemple d'això. Llavors, molts cops el que un article científic considera una potencialitat, és a dir, s'ha descobert una possible relació entre 2 possibles factors d'un possible alguna cosa, el periodista ho transforma en s'ha descobert la cura d'alguna cosa o s'ha descobert el gran remei, i llavors això, un cop aquell missatge està allà fora, ja no hi ha res a fer, no? La gent acaba tenint una percepció d'allò que se suposa que es diu la ciència, no? I, evidentment, doncs, aquell llenguatge inflamat, no?, que sempre està allà, que tenim aquests mapes. No volia fer en excés imatges que tots ja coneixem i que sempre evoquen el mateix, però en aquest cas he pensat, es poden posar alguns exemples, no? La revista Time, no?, que té una capacitat predictiva bastant fascinant, no? I aquí diu una última oportunitat. És un llenguatge sempre de catastrofista, no?, inflamat, per fer por, per crear ansietat, no? I també coneixem aquesta història que, lamentablement, no sé, sincerament desconec si és certa o no, si aquest os realment... Segurament l'os no sabem ben bé per què estava famèlic, però aquesta imatge va donar a la volta tot el món, perquè evidentment ho tenen tot tan centralitzat que és molt difícil controlar, és molt fàcil controlar les imatges i els missatges que s'envien. A més, jo això ho sé perquè a la meva professió ho he viscut, que és el que en anglès es diu el toolkit, que és una caixa d'eines que es dona quan tu tens un projecte en una empresa que està a 70-80 països i vols, per dir per alguna cosa, un sistema de nòmines que l'implantes a tots aquests països, quan es fa la campanya de comunicació per convèncer els empleats de les bondats d'aquest nou sistema, es fa com una sèrie de documents estandarditzats que s'envien als responsables de cada país i ells els poden traduir als seus idiomes, però s'han d'adscriure als logos, a les imatges i als missatges. I, per tant, quan vaig veure com funcionava la pandèmia, vaig veure que hi havia el mateix tipus de funcionament i, a més, cada cop és així, perquè cada cop és més així, perquè en el cas de la pandèmia hem vist que hi ha hagut més integració i que els mitjans no estaven tan comprats que en anteriors pandèmies sí que havien intentat dir, escolta, vols vacunar tota la població amb, no sé, 20 malalts de no sé quina grip
I aquest cop els hi va sortir millor, en part per molts motius, però també perquè els mitjans estaven molt més integrats, no? I llavors, finalment, la ideologia. Tenim el cientifisme, que per qui no sàpiga el que és el cientifisme, és aquesta idea que la ciència, el mètode científic, és la forma superior de coneixement humà que mai ha existit en la història de la humanitat i que, per tant, està per sobre de qualsevol altra cosa, no? Sobre això, una anècdota, a mi m'agrada, qui em coneix sap que m'agraden molt els gats, i una vegada vaig veure en un diari que es diu, d'aquí, català, que es diu Independent, que es diu Objectiu, una notícia que deia que la ciència finalment havia descobert que els gats entenen el seu nom, el nom que els dona el seu amo, no? Com si nosaltres això no ho poguéssim saber, havíem d'esperar a que la ciència ens revelés la gran veritat. I els gats és un bon exemple, és un bon exemple perquè quan parlem de religió, els gats van ser perseguits, van ser una de les moltes víctimes de la Inquisició espanyola nacional catòlica a l'edat mitjana, es considerava bruixeria i es van prendre una campanya a tota Europa per exterminar-los i es van salvar pràcticament de miracle, no? Llavors he posat aquest dibuixet que jo crec que és bastant divertit i que és bastant il·lustratiu d'això, ¿no? Tots diuen, qué gran suerte que de tantas religiones que hay, yo haya sido criado en la única religión que maneja la verdad. I tots diuen el mateix. I això és la ideologia i el cientifisme és el nou dogma. Però concretament entrant a la ciència, volia aturar-me una mica en aquesta visió de la ciència pulcra, impol·luta, objectiva, imparcial, i és evident que hi ha bastants nivells d'anàlisi en el qual això es demostra que no és cert. Evidentment, la corrupció és el primer de tots, els complots, les amenaces, la censura, tot plegat. El sistema de revisió d'articles i en general de promoció d'experts promou els favoritismes i els conflictes d'interès. Per tant, tu no tindràs una carrera si no parles de certs temes i a més és una cosa que està tan integrada al sistema que ni tan sols ningú es planteja que pugui estar passant. És una cosa que s'accepta tàcitament sense que molta gent plantegi que hagi de ser diferent, no? I després ja entrem més enllà de la corrupció i de les falles del disseny estructural, hi ha les limitacions del propi mètode científic, que es podria parlar moltíssim d'això, però només com un exemple, els partidaris de les ciències pures, les matemàtiques, la biologia, la física, la química, consideren, i jo crec que amb part de raó, que les altres ciències no són ciències. Les ciències socials, les ciències històriques, no són ciències per la senzilla raó que no poden fer servir el mètode científic perquè no poden tangibilitzar exactament tot el que diuen. I llavors aquest coneixement no és tan superior com es diu, sinó que té una sèrie de limitacions. Per exemple, hi ha hagut moltes guerres, però només tenim vídeos de les últimes guerres. Potser tenim alguna pintura, tenim els periodistes de l'època, els escriptors que narraven, però no tenim una prova fefaent amb un vídeo que hi va haver tal batalla o tal altra. Llavors això ja no seria científic, no? L'antropologia, l'arqueologia i també, evidentment, l'economia, totes aquestes, les ciències socials, inclús la psicologia, gran part de la psicologia, no poden funcionar, la sociologia no poden funcionar a través d'aquest mètode. I després els propis biaixos dels errors humans, els biaixos, els errors, la mala gestió de les emocions que tenim tots, no puc suportar que algú em superi, no puc suportar que la meva hipòtesi hagi estat rebutjada, no? I també la interpretació de les dades, no? Tot plegat també, quan parlem de limitacions, parlem del reduccionisme, això seria un ànec, però per la ciència no és un ànec, sinó que és una sèrie de parts, no? És un sistema que tu el pots descomposar i tu podries explicar el funcionament de l'ànec només entenent cadascuna de les seves parts, el qual sabem que no és així.
I després hi ha també la falta d'evidència. Aquí podem parlar, gràcies a la pandèmia i tot el que ha suposat, no? La teoria microbiana, que hi ha segurament molts de vosaltres esteu familiaritzats amb aquesta qüestió de si hi ha un virus, si existeix un virus, si no existeix, però crec que molts cops es polaritza, i d'això en parlarem més tard, que no és, com a mínim, potser si no volem dir que no hi ha un virus, que no existeix el virus, com a mínim podem dir que no s'ha demostrat que la teoria del virus, del contagi per un virus, s'hagi provat. I llavors tenim un segle i mig de recerca, una disciplina sencera, que és la virologia, que està cimentada sobre tota una sèrie d'experiments que no van demostrar res i que ni tan sols els mateixos criteris que ells mateixos van posar els van poder complir. I tenim, per cert, això no ho he dit, però jo de formació soc psicòleg i també conec una mica el món de la psiquiatria, de la psicologia. El DSM, ara van per la versió 5, el DSM, si qui no ho conegui, és el llibre de criteris diagnòstics que es fa servir a tot el món i no té una bona base científica. Llavors, ara, avui en dia, ja hi ha debats internament dins de la psiquiatria i la psicologia que s'han d'establir altres criteris diagnòstics després de milions de gent empastillada, estigmatitzada de per vida, famílies senceres que s'han vist afectades per diagnòstics, com dic, absolutament estigmatitzants, doncs ara se n'adonen que no hi havia una bona evidència, que bàsicament era una descripció d'una cosa que està molt bé, que pot ser un marc de referència, però que no és ciència, no? Llavors aquí el nostre amic sortirà diverses vegades per ajudar-nos, no? A fer preguntes, crec que fa bones preguntes, i llavors ell pregunta què s'hi va passar amb la virologia, per què no podria passar amb el clima? Doncs, evidentment que pot passar amb el clima, no? Aquí tenim l'IPCC, que és un organisme no electe, no té transparència amb la ciutadania, i si la té és de cara a la galeria. Totes les organitzacions a la seva pàgina web tenen una secció que diu transparència, govern obert i tal, però és tot paraules buides, tot de paraules protocolàries que no acaben de dir res, i quan vols accedir a la informació et posen totes les traves que et puguis imaginar. Llavors, un tema sobre la ciència climàtica és que com a tal no existeix, no? És una amalgama de moltes altres ciències. La ciència climàtica és un conjunt de disciplines com la oceanografia, la vulcanografia, la meteorologia, la geologia, la biologia, ens en podem imaginar moltes, i hem de pensar també que de cada una d'aquestes disciplines hi ha subdisciplines i subdisciplines i subdisciplines. Hi ha experts en una subespècie de zebra o en un tipus de fong d'un bosc concret, i per tant pretendre que això és una cosa totalment integrada, doncs sí que crec que hi ha molts científics que intenten col·laborar, però qui és un expert en una cosa no té per què ser-ho en una altra, i molt menys quan estem parlant d'un sistema complex, que això ja ho anirem desgranant. El que trobem també és que la hipòtesi de les emissions amb temperatura mostra una correlació, però això no és prova que sigui una causació. És a dir, si tu arribes a un incendi i veus els bombers, podries ben bé pensar que són ells els que han provocat el foc, i has de buscar evidències per demostrar el contrari. I amb el tema de les emissions passa una mica això. Inclús recordo, ara em sap greu perquè no tinc la referència, però recordo haver vist un vídeo d'uns investigadors que miren el gel, i de fet em sembla recordar que tenen la hipòtesi contrària, no? Que diuen que per alguna raó les temperatures canvien i llavors la gestió de les emissions també canvien. El que és evident és que si hem de prendre els registres històrics d'emissions i temperatures com a bons, sembla ser que pugen i baixen junts, però això, més enllà d'això, no ens diu tanta cosa. El que passa que és lògic i temptador que diguin si estan junts és perquè una cosa provoca l'altra, però no ho saben del cert tampoc, no? I després hi ha el tema de les limitacions en com es mesuren les coses, que
que hi ha 1.000 factors, ara en veurem alguns exemples, que poden influir-hi. Parlem de l'IPCC, que és, com dic, un òrgan que no té transparència. Llavors, fent recerca per a aquesta conferència, vaig descobrir això, que no ho coneixia, o sigui, això és fresc, que d'aquesta setmana, és un PDF de 180 pàgines, on hi ha són els e-mails d'un delator que demostra que les dades, que hi ha un grup amb molt de poder, un core, diguéssim, un grup central que gestionava les dades a una universitat anglesa i una universitat americana, per variar, sempre està l'imperi angloamericà darrere de moltes d'aquestes operacions, i són 180, jo no l'he llegit, evidentment, però són 180 pàgines rigoroses demostrant que aquestes dades estan cuinades, estan tergiversades, no sé de quines maneres concretes. Segurament, si haguessin aplicat el mètode científic a l'hora de processar totes aquestes dades, el que haurien trobat és que hi ha moltes contradiccions i que la narrativa no s'hauria sostingut per enlloc. El qual no vol dir que la teoria de l'escalfament, de les emissions, sigui errònia, simplement vol dir que no hi ha prou evidència com per sortir al món i dir està més que confirmat i és totalment objectiu, i dir que no és negacionista. I us deixo amb una cita de l'autor que diu que la majoria de disciplines científiques estan en menor o major grau controlades per modes, biaixos i el dogma, també, no? Que és una mica el que ja us estava comentant en les diapositives anteriors, no? Llavors, si ni ells mateixos es posen d'acord, ni ells mateixos saben com funciona, com esperem que nosaltres, els periodistes, els polítics, que normalment, a excepció d'algunes nobles, amb nobles excepcions, els polítics són bastant ignorants en general, per tant no esperem que la gent entengui la ciència, no? I llavors ja a tall d'anècdota us poso una sèrie d'afirmacions d'aquestes amb números, que són la Bíblia, tot n'he agafat algunes, en podria haver agafat moltes altres, però m'agradaria parar-me en dues, perquè jo crec que hi ha una part també humorística en tot això. Quan diem el 99% de la comunitat científica està d'acord en el canvi antropogènic, el 99%, primer de tot, que també em sap greu, disculpeu que no tinc la referència, però hi ha recordo també haver llegit alguna sobre com es va arribar a aquesta xifra, i evidentment darrere d'això hi havia una operació de censura, de filtratge, de filtrat de tot d'articles que no encaixaven amb la hipòtesi inicial, amb la hipòtesi principal, però és que, a més d'això, és una xifra que, inclús si hi hagués tota la honestedat i bona fe del món, seria inassolible, és virtualment inassolible, per la senzilla raó de que no pots arribar a tothom. I això jo ho he vist també, com ho dic, a la feina, que no s'arriba a aquestes empreses que tenen 100.000 empleats i no s'arribava a tothom, és senzillament impossible. I encara que arribessis a tothom, en el moment en què ja has arribat a tothom, ja ha passat 3 anys i llavors la cosa ha canviat totalment. A més, amb aquest tema del 99%, se sap que, per exemple, a Rússia i a la Xina es fa molta recerca que no és traduïda i es perd aquell coneixement. I llavors, per tant, aquí hi ha tots aquells científics, que són molts, la Xina són molta gent, i fan molta recerca perquè tenen moltes coses que passen allà, aquests ja no entren aquí, no? Aquests 99, i evidentment, com dic, tot de gent que potser no és una esmena a la totalitat, però sí parcial, que no estan d'acord, per tant aquesta xifra no té cap mena de validesa. I després l'altra on em vull aturar és la de contenir la temperatura per sota els 2 graus, perquè el concepte de mitjana, si us dic la mitjana de Catalunya d'alçada de les dones és de 1,65, és un número, està molt bé, però no diu res més, no diu absolutament res de res, no? Llavors, mitjana global de què? De l'aire, de l'aigua, de la terra, a quina alçada, a quina època de l'any, després de quin fenomen, quan estàs mesurant. Són tants factors que és un deliri. Perdona? Un brindis al sol. Un brindis al sol, no?
Pues un brindis al sol, gràcies, José Luis. És un deliri. I ja a tall humorístic, a mi em ve al cap la rodeta del forn, no? que controla la temperatura i que diu, no, baixa-li mig grau, no, puja una mica més, com si nosaltres tinguéssim realment aquesta capacitat de fer això. En fi, tot plegat, crec que queda bastant clar que hi ha moltes coses que són de bretxes, no? Aquest relat que diuen que és granític, que és la ciència, que és el cientifisme, que és totalment objectiu, no? Llavors anem a mirar la part de la realitat, no? I el nostre amic, clar, veient tot això, diu què vol dir que el canvi climàtic provoca quelcom? Com exactament? És a dir, quan diuen que el canvi climàtic provoca una sequera o provoca una cosa o provoca l'altra, no saben realment explicar en luxe de detall tots els mecanismes que es posen en marxa, quin és l'origen, quina és la conseqüència per fer que hi hagi una sequera. És una entelèquia, és una cosa que realment no existeix. Llavors el relat alternatiu ens ho posa molt fàcil, ens diu que no passa res, no? Que el planeta està fantàsticament, que el clima sempre ha canviat, que l'escalfament és temporal, que respon a cicles, que els fenòmens aquests que veiem tan extrems com els de Hawaii, al final comentarem alguna cosa sobre això, tot això és geoenginyeria, és modificació climàtica, i que a més les dades de molts dels indicadors no presenten anomalies, no? Llavors, en oposició tenim això, no? Llavors tenim el nou ordre mundial globalista, no passa res, i la solució és evident, és no fotre cas i rebel·lar-se i desobeir i passar absolutament del control i de la censura i de la tortura, no? I la coacció a la que ens sotmeten aquestes elits que controlen el món. Llavors, diríem que aquí finalitza la xerrada, no? I diríem, va, i ja està, no? Ja ho hem fet tan fàcil que ja sabem la veritat. Però el nostre amic és molt intel·ligent i diu, segur que és així, segur que no hi ha més coses. Vols dir que tothom està equivocat en tot moment, que tants i anys de recerca, de gent seriosa, compromesa amb la seva feina, es poden desmuntar així, com així, dient no, tot és mentida, tota la ciència és corrupta. Al planeta realment no li passa res, no hem notat canvis. Nosaltres, el clima, més en coses que veiem, que percebem nosaltres, les indústries petrolera automobilístiques són innòcues, no provoquen absolutament cap problema. El problema és el capitalisme i les elits només. Fa preguntes, com us dic, fa molt bones preguntes. I llavors crec que aquí és el moment per introduir la idea de la polarització. Perquè quan indagues una mica en el relat alternatiu, te n'adones que tot allò que hem dit, que se li pot imputar al relat oficial, també se li pot imputar al relat alternatiu. És a dir, complots, infiltrats, un sistema de favoritismes, conflictes d'interès, limitacions del propi mètode, biaixos, errors humans. Si diem que les mitjanes són dades que no donen gaires detalls i des del relat alternatiu es diu que aquestes mitjanes diuen una altra cosa perquè jo les interpreto diferent, estàs validant aquesta manera de mirar la realitat, no? I per tant és una mica una polarització i és un joc de miralls, no? Perquè la paraula relat està, diguéssim, agafada, no és casual, està ficada expressament, no és una cosa propagandística, és una cosa que ho he fet expressament perquè soc de la creença, no diré que és ciència, és una creença meva, pel que jo he anat llegint, no? Que construïm la realitat a través del relat. De fet, la mitologia no és més que això, és intentar explicar, no és una superstició, és intentar explicar el món que ens envolta, el nostre lloc en aquest món, les nostres relacions, què és això que tenim aquí, de què va, i llavors veiem que el relat cohesiona, dota de sentit, i amb això apareix tot un llenguatge específic de cada grup, unes creences, uns rituals, unes vestimentes, uns costums, sentiment de pertinença i d'identitat, no? I el que acaba passant és el que coneixem com la cambra de ressonància, que és que tu només sents coses que s'adeqüen a allò que tu ja creus, no? Gent amb la que t'ajuntes,
mitjans informació intel·lectuals que tu consumeixes, no? I evidentment les xarxes socials això ho exploten al màxim i crec que, deixeu-me ser ingenu, però crec que fins a cert punt és automàtic, és a dir, l'algoritme està programat així, que igual que en el màrqueting, no? Es diu, mira, et recomanem un producte que et pot agradar i és una bona... Igual t'interessa, no? Igual has comprat aquest llibre i t'interessa aquest altre llibre o aquest vídeo. Però clar, té una cara fosca, és una part més perversa, que és anar segmentant la gent i anar-los arraconant de forma que ningú parla amb ningú i només et sents a tu mateix, perquè quan sents els altres que pensen igual que tu, t'estàs sentint a tu mateix, no? Però clar, què passa? Que amb una polarització no es pot donar si les dues parts no estan d'acord en alguna cosa. És a dir, el que en aparença és un desacord absolut, de sobte quan mires més enllà te n'adones que hi ha tot un substrat de creences que són les que sostenen el relat, eleccions d'explicar la realitat en la que les dues parts estan d'acord, no? Llavors, aquí he posat en un iceberg totes les coses que m'han vingut a mi al cap sobre coses que tant el relat oficial com el relat alternatiu d'alguna forma, inconscientment, comparteixen, no? Reducció de tot a números, la interpretació pròpia dels fets i les dades, la simplificació de la complexitat, és a dir, la Terra és un organisme, és un sistema molt complex i ho reduïm, no, hi ha emissions, no hi ha emissions, és geoenginyeria, no ho és l'elit, són simplificacions del que realment pot estar passant, idealització dels experts, cada bàndol té els seus experts que adora i que es creuen exactament tot el que diuen, la fe en el progrés industrial, com a solució a les coses. Molts cops això és subtil, no és una cosa manifesta, però està allà. Per tant, hi ha una acceptació de les estructures de poder existents, hi ha aquest utilitarisme i control de la natura i de tot, bàsicament, antropocentrisme que està per sota. Els he intentat ficar en ordre de més superficial a més profund, més o menys. Podríem generar tot un debat sobre això. El pensament dual, que està a la base de tot. Per tant, on hi ha un pensament dual hi ha una deshumanització de l'enemic i hi ha una cultura bèl·lica que és la base de tot i que explica també per què tractem la natura i tractem els altres així, perquè sempre tot és vist com una dualitat d'una amenaça de nosaltres contra ells. La natura ens vol fer mal, és cruel, ens n'hem de protegir, l'hem de dominar, l'hem de controlar. Llavors ell pregunta, llavors m'estàs dient que contrarrestar el relat oficial és implícitament acceptar-lo? Doncs una mica sí. Això no és per dir que el relat oficial o el relat alternatiu són una merda tots dos, no? Simplement és per veure com funcionem i com podem agafar una mica de perspectiva. La polarització, evidentment, com us deia, hi ha raons més metafísiques, no? El pensament dual és una cosa que està molt arrelada, però també hi ha raons molt superficials, que és que el poder polaritza expressament i en treu molt de suc. Llavors, potser coneixeu aquest dibuixet i es veu molt clar el que fan, no? Et mostren una part de la realitat, quan veus el que realment està passant, de fet, és just el contrari, no? Llavors, no sé si coneixeu aquest concepte de la finestra d'Overton, és una eina molt terrenal, res d'esotèrica, res metafísic, que es fa servir en anàlisi política, que és, la finestra d'Overton és l'emmarcament, els límits del que es considera el debat públic. I llavors tenen totes unes estratègies per fer això, i el que fan és que tu només veus el que es posa en aquesta finestra. Només veus a través d'aquesta finestra. Qualsevol qüestió és gegantina, potencialment, la immigració, el feminisme, qualsevol tema que us pugui imaginar, però es posa la finestra en un lloc perquè només veiem la realitat a través d'aquí. I jo penso, bueno, igual això està passant amb el clima també, no? Que tots són emissions i escalfament i temperatures i les renovables i les restriccions i els crèdits de carboni i totes aquestes mandangues, no? que sabem que és molt, molt limitador. Però hi ha una cosa de la finestra d'Overton que és clau per entendre-la, que és aquesta.
i és que la pots moure, es mou, és una finestra corredissa. Llavors, si ells, com ara s'està veient, decideixen que els aliens és una cosa ja no de bojos, sinó perfectament normal, el que fan és corren la finestra i ara de sobte els aliens doncs, estan aquí i fins i tot podrien arribar a provocar el canvi climàtic, no? Si ens hi posem amb ganes, doncs segurament trobarem la manera de fer creure a certa part de la població que això és així. Per cert, els aliens i els cicles solars és una cosa que m'he inventat simplement per posar dos extrems, però volia posar el cas dels aliens perquè és molt significatiu, no? Llavors, potser coneixeu aquest article o els dos. Els dos estan molt ben documentats, els dos estan molt ben escrits, però són totalment antagònics. Llavors, el Fernando del Pino Calvo Sotelo ens diu el que diem del relat alternatiu, que no passa res, que el planeta està fantàsticament, i el Turiel, el Valladares, el Bordera, amb el títol paguen, no? Amb aquest títol ja estan... Els que fan ells és, de fet, molts cops la dissidència, el que és el relat alternatiu, no és conscient de com el relat oficial té controlat tots els subrelats que van apareixent. I, per tant, tu pots llegir. Us asseguro que jo almenys, que intento tenir la ment oberta, tu llegeixes un article i llegeixes l'altre, és igual en quin ordre, i no saps què pensar. Perquè els dos estan, com dic, ben documentats, estan ben explicats, i s'anticipen a l'argument de l'altre, no? Per tant, en aquest manual contra el negacionisme hi ha molts arguments que estan anticipant-se al que diu l'article de l'Escola de Calor. Llavors això és ad eternum, això no es resol mai, perquè com que és una polarització, és simplement un intercanvi, i si vas a blogs especialitzats sobre el tema de les emissions, sobre el tema de l'escalfament, i els comentaris de la gent que posa comentaris als blogs, és que no s'acaba mai, no s'acaba mai. Hi ha un moment que te'n vas a dormir perquè no ho resoldré avui, i dius potser demà, però demà tampoc. I són diverses iteracions. No, aquesta dada està interpretada així, no, és que no has tingut en compte això, no, és que no has tingut en compte això. I la ciutadania, doncs, no té cap mena d'eina per valorar tot això. Per tant, no és un debat científic, no és un diàleg enriquidor i tampoc és una conversa reparadora, de pau, ni res per l'estil. I això són dos contrincants de boxa. M'ha agradat la imatge, crec que és bonica, però també m'agrada que sigui boxa perquè precisament la boxa és bastant noble, perquè els dos contendents saben perfectament què van a fer allà, saben quines normes i quines conseqüències, i en aquesta polarització això no és un combat de boxa. Qualsevol persona que intenti pensar per si mateixa està en inferioritat de condicions. Inclús si fas el que us estic proposant, de posar-vos una mica més al mig, de tenir més perspectiva, també estàs contra ells, no? I a més tenen molts més recursos, tenen la policia, tenen l'exèrcit, per tant, són víctimes d'això, no? I ens deixem enredar per això. El reduccionisme del carboni, o el túnel del carboni, és un fenomen que es coneix com aquesta manera de mirar la realitat només a través del tema de les emissions. Llavors, què queda fora? Què queda fora quan parlem constantment de les emissions i diem sí, no, les emissions no, això és així perquè ho he vist, perquè hi ha un expert que diu això, deixem de parlar d'altres temes. I en esmentaré diverses, intentaré anar prou ràpid. Les carreteres, el tren s'està promovent com una alternativa verda, no, als cotxes, però el tren fa el mateix que fa una carretera, que és segmentar el territori, especialment dels grans mamífers. Això influeix en la renovació genètica de les espècies perquè es queden les poblacions totalment aïllades i, evidentment, també fa accessibles llocs que fins que no hi havia una carretera no eren accessibles, amb el qual hi ha una desforestació, hi ha una destrucció del medi ambient, hi ha una urbanització, amb tot el que la urbanització comporta. Les perforacions petrolíferes són altament destructives, a la vida marina la molesten, per exemple, els sistemes d'ecolocalització, no, de les balenes i dels dofins, dels quals el sonar es va inspirar, és a dir, és una còpia, no? És com l'helicòpter és una còpia del colibrí, doncs no sabem fer una altra cosa que copiar les meravelles de la natura, i evidentment quan hi ha transports de petroli també hi ha vessaments i també són desastres mediambientals.
matèries primes que s'extreuen sense parar i que en algun moment s'acabaran per fabricar vehicles, i evidentment la contaminació ambiental, perquè més enllà de si provoca un augment de temperatures o no, hi ha dies que sabem que a les ciutats, especialment ciutats com Barcelona, no es pot ni respirar. De fet, Wuhan, no? Que és l'epicentre de la pandèmia, segons sembla, és una de les ciutats més contaminades del món. I, doncs, com a mínim, dona que pensar, no? Dona que pensar. Què queda fora de la conversa sobre el clima, no? Llavors, això és collita pròpia, és una cosa... Com veieu, està buit i, per tant, s'ha d'omplir encara, no? Tenim les emissions aquí. Les emissions és una petita ratlla i llavors comencem a omplir-lo i diem, doncs, els gasos tòxics, els aerosols, aniré ràpid, perquè és que n'hi ha molts. I són els que se m'han acudit a mi. El iodur de plata, no?, que es fa servir en les ruixades aquestes, els sulfats, els agrotòxics, com dic, els vessaments de petroli, els productes de neteja, les macrogranges, la brossa, la runa, els aparells electrònics que també deixen anar minerals, no?, les borilles de cigarret, el vidre. Llavors, quan tenim l'aigua, tenim microplàstics, tenim els tractaments d'aigua que es fan servir per tractar-la, no?, per potabilitzar-la, que tot allò són químics que no sabem com afecten a l'estructura de l'aigua. Plom, metalls pesats, microfibres, els fàrmacs, que la gent tira les pastilletes pel vàter i això acaba, doncs, al mar d'alguna forma o altra. Per més que vagi a una planta de tractament d'aigües, no sabem ben bé què fa l'aigua, no? Van dir en algun moment de la pandèmia que havien trobat Covid a les aigües de Barcelona el 2019 o no sé quina història que es van inventar de no sé on. Tenim radiacions d'antenes, energia nuclear radioactiva, les ones electromagnètiques, les ones HARP i DARPA. Ja us dic, són els que se m'han acudit. I això, evidentment, amb tot de fletxetes d'interconnexions de coses, perquè el que va a la Terra pot anar a l'aigua i el que va a l'aire pot acabar a la Terra, no? Com les ruixades aquestes, que tot allò es va acabant, es va dipositant a la Terra, no? Llavors això ja et dona una mica més de perspectiva. I l'altre és, a nivell macro, a part de tots aquests disruptors, aquests tòxics, doncs l'alteració directa dels ecosistemes, que tampoc m'hi pararé en cadascun d'ells, però aquí teniu l'acció i l'efecte. Per exemple, l'agricultura intensiva deixa la terra completament erma i això afecta el sòl, a la capacitat del sòl de retenir l'aigua. Els parcs eòlics i solars fan fora la gent arrelada de la terra, també destrueixen, no?, el medi ambient. Els grans mamífers, la cacera de grans depredadors. La gent diu, quants senglars hi ha? No, bueno, és que si un senglar mare té 6 cries petites, que són més fàcils de caçar que la mare, que és molt més grossa, i no hi ha cap llop que es mengi aquelles cries, doncs totes aquelles cries arriben a l'adultesa i hi ha una sobrepoblació de senglars. Destruïm els deltes, fem preses i alterem els rius, els cursos. Hi ha moltes coses, no?, que es fan que alteren directament l'ecosistema. Llavors ell pregunta, i llavors què pot causar una sequera? Per exemple, perquè és un tema molt actual ara mateix, la sequera, no? Doncs per entendre una sequera, i això és sense entrar a dir és això o és això altre, potser algú que m'està veient sap que vaig fer una conferència semblant a aquesta però sobre el cicle de l'aigua, i aquesta diapositiva i la següent també, que crec que us agradarà, les he agafades d'aquella conferència. El cicle de l'aigua és complex. A l'escola ens van ensenyar que l'aigua es genera amb l'evaporació del mar, llavors els núvols xuclen l'aigua de l'evaporació, i els núvols, d'una forma que ningú sap ben bé, van a un lloc i descarreguen i ja està. I el cicle de l'aigua és molt més complex que això, tampoc vull entrar aquí en detall, però bàsicament la recerca, la seriosa, demostra que no hi ha ni un sol organisme, sigui petit o sigui gros, que no tingui un paper. Per exemple, les rotacions del bestiar. Els depredadors fan que per això la gent que practica permacultura fa rotar el bestiar perquè no volen que es mengi l'arrel de la gespa. Com es aconsegueix això a la natura? Perquè hi ha un depredador que els persegueix i els fa moure. I això ajuda que no es mori el sòl, no? Però també els depredadors fan uns surcs a l'hora de trepitjar, que aquests surcs ajuden amb la infiltració de l'aigua i això ajuda a la retenció d'humitat del sòl, no?
La bomba biòtica és una teoria molt recent que ens explica que els arbres, el que ja molta gent sabia, diuen que Cristòfol Colom va fer talar els arbres a l'illa de Gran Canària perquè li molestava la pluja, doncs alguna cosa devia intuir o devia saber, no sé si és veritat o no, però com diuen, si no n'he ben trobat, perquè sempre s'ha sabut que els arbres tenien una relació directa amb la pluja, sembla ser que per fi la bomba biòtica a nivell científic ens confirma aquesta idea. I per il·lustrar fins a quin punt està tot interconnectat, també això passa a nivell global, és a dir, hi ha algunes recerques que expliquen com el Niño, que és una cosa que passa al Carib, que és l'oceà Atlàntic, és un cicló, alguna cosa que és cíclica, que va passant cada cert temps, els seus patrons s'han vist afectats per la tala d'arbres d'Indonèsia, que és l'oceà Índic, que és a l'altra punta del món. No? Doncs, això és un exemple per a mi molt gràfic de com està tot interconnectat. Els colons, quan van arribar a Amèrica, van fer moltes barbaritats i una d'elles és exterminar tots els gossets de les praderies perquè, clar, són rates, no? I es veu que, segons els registres de l'època, els patrons de pluja, quan hi va haver aquesta exterminació, es van modificar d'alguna manera. Els navajos deien que sense els gossets de la praderia no hi haurà ningú que plori per la pluja, supersticions, i avui sembla que la ciència i no només la ciència, sinó el registre, la historiografia de tots els registres demostren que sí que hi havia una influència, perquè tots els caus, tots aquests sistemes de galeries i caus que fan aquests animals ajuden a la infiltració de l'aigua i ajuden, evidentment, a la humitat. No serem reduccionistes i dir que és l'única causa, però és evident que tot té una funció, no? Causants d'una sequera, doncs, tots els que us podeu imaginar, tots alhora, segurament, podeu estar tranquils que no descarto la geoenginyeria, però la desforestació, com hem vist, el cicle de l'aigua és molt complex i, per tant, qualsevol cosa que facis pot afectar, inclús a indrets molt remots, com diu la teoria del caos, no? D'una lateja, una papallona pot provocar una reacció en cadena i provocar un canvi en un altre indret llunyà. I a mi m'agrada especialment el del terra urbanitzat no permeable, perquè cada cop està més urbanitzat tot, inclús quan anem a la natura, anem a connectar un cap de setmana rural, anem a pobles que estan tots asfaltats, amb carreteres. La carretera és una senyal de desenvolupament. Jo estiuejava en un poble del Prepirineu, on quan hi he anat, quan era petit, estava ple de camins de terra i ara n'hi ha molts menys, no? Doncs tot això influeix en la permeabilitat del sòl, és a dir, el terra que és asfaltat no infiltra l'aigua. Per tant, pot haver-hi 1000 coses que poden causar una sequera. Llavors ell pregunta si els dos relats estan equivocats, no? I jo dic que no, que s'ha d'aprofitar, s'ha de no cometre aquest error de dir hem d'intentar transcendir el pensament dual amb més pensament dual, no? Que és el que fa el relat oficial, de dir hem de canviar les coses de la mateixa manera que amb el mateix marc mental que ha provocat aquest problema. I per això penso que canviar la conversa és transformador, és, com us deia, deixar de caure en aquesta trampa de la polarització. Com us dic, és el canvi de consciència que tots desitgem. Comença per un canvi de creences, el marc mental que fem servir per abordar els problemes, per abordar les explicacions que fem del món, i no és incompatible amb lluitar contra la barbàrie, contra les mentides, contra la manipulació de qui ja sabem i que podem anomenar els innombrables, no? I que no cal ni tan sols donar-los el mínim espai possible perquè ja sabem de quin peu calça i és tot bàsicament esfereïdor, no? Llavors, el pensament dual diria no, això és una cosa, això és l'altra, doncs jo intento dir, bueno, ens quedem amb quina part de realitat i quina part de ficció hi ha de cada un. Això no és una cosa que jo hagi llegit enlloc, és la meva proposta personal. Jo crec que del relat oficial podem extreure que hem de canviar aquesta trajectòria destructiva o en efecte ens autodestruirem. I el relat alternatiu, evidentment, que ens explica que vivim en una mena de Matrix, que tot el que se'ns diu és bàsicament mentida o mitges veritats
i que hi ha tot un viatge de despertar en tot això que està passant, no? I que realment podríem inclús especular si són humans o no són humans, però el nivell de perversitat que hi ha darrere de tot el que fan, el nivell de complexitat en aquesta perversitat, no? Que és allò de la terra cremada, no? De cremar la terra perquè la gent no es pugui alimentar, no? Doncs és portar això a nivells ja insospitats, tant que la gent no s'ho vol creure, no? Però hi ha una part de ficció també, no? Per ser rigorosos. Llavors, clar, el relat oficial, com hem vist, pretendre dir que la ciència és objectiva, que els governs i les empreses miren pel nostre bé, pel nostre interès, i que els mitjans de comunicació diuen la veritat, doncs és una ficció, i des del meu punt de vista, dir que al planeta no li passa absolutament res, que tot, absolutament tot, està controlat per la conspiració cada mil·límetre, i que els humans no tenim capacitat de canviar el clima, per mi això és una ficció. És una simplificació de la realitat, una ficció. Llavors, aquest és l'home que ha inspirat aquesta conferència, i crec que ara és un bon moment per introduir-lo. És un filòsof americà que aquí, en aquest país, certament no és conegut. Alguna traducció hi ha d'algunes de les coses que ha fet. Té molta profunditat, molta amplitud, i les seves idees van molt més enllà, no? I aquest és un dels seus últims llibres sobre el clima, en el que proposa un nou relat, però moltes de les seves idees les ha anat desconstruint a través de molts dels altres llibres, que són tots bastant, com dic, molta gent no li agrada perquè considerem que és massa metafísic, massa filosòfic, massa irrealitzable, no? Ell, inspirat en, evidentment, les seves pròpies fonts i tot el seu bagatge, que és gegantí, ens diu que la Terra, Charles Eisenstein, ens diu que la Terra és un organisme viu i sagrat i també intel·ligent, es podria afegir, perquè tot té un grau d'intel·ligència, que els éssers i els seus ecosistemes contribueixen al funcionament d'aquest organisme viu, que si els ataquem i els malmetem, doncs comprometem la seva supervivència, i que un planeta en equilibri té la capacitat de sostenir anomalies climàtiques. Una sequera de 2-3 anys en un bosc, en un terra que està humit, que retén la humitat, doncs té més possibilitats de sobreviure que no pas el que fa la desforestació i l'agricultura intensiva. Llavors ell diu, llavors m'estàs dient que l'escalfament és com un símptoma que la Terra està malalta? I no vull dir veritats absolutes, és evident que... però podria ser, no? Llavors, no es pot fer una analogia perfecta, però certament funciona. Podries dir que l'Amazones, la selva del Congo, la selva d'Indonèsia són com pulmons, i moltes altres coses, no? Les muntanyes, els rius, els oceans, els deltes. Està desregulada. Quan parlem de deltes, d'estuaris, per exemple, hi ha algunes observacions, alguns estudis que demostren, no sé si era l'illa de Jamaica, que després d'un huracà o un tsunami o alguna història d'aquestes, totes aquelles poblacions que no havien fet desenvolupament urbanístic i havien deixat els manglars no van patir danys, i en canvi totes aquelles cases, tots aquells pobles que tenien cases a primera línia de mar, doncs van acabar totalment destrossats perquè els manglars contenen l'entrada del mar a la terra, per posar un exemple de molts altres, no? Llavors, si mirem la Terra així, què li passa a un cos quan li amputes un òrgan, quan enverines el cos? Doncs el cos està intoxicat, i aquí és on no podia deixar passar l'oportunitat d'introduir la teoria del terreny, que segurament molts de vosaltres coneixeu. La teoria del terreny, per qui no ho sàpiga, és una teoria que va perdre davant de la cobdícia de Pasteur i els seus aliats corporatius, i que ens proposava que tota la malaltia és una expressió d'un procés de desintoxicació del cos, a molts nivells, perquè no és el mateix una grip que un càncer, però que la malaltia en general es pot entendre com això. I que també ens explicava doncs, que els virus, si existeix tal cosa com el virus, certament no és un patogen extern que ataca un organisme sa, sinó que és alguna expressió d'una intoxicació, i com hem vist amb tot el que he exposat anteriorment, aquests patògens externs, és a dir, podríem fer l'analogia que la destrucció directa dels ecosistemes és com l'amputació directa dels òrgans de la Terra,
i, diguéssim, tots els altres químics i tòxics són els disruptors, allò que desregula el sistema hormonal, desregula el sistema limfàtic i tots els altres sistemes, el sistema nerviós, tots els sistemes que ens puguem imaginar al cos, que no soc un expert en fisiologia ni en anatomia. Llavors, per concloure, i us prometo que aquesta és l'última analogia amb el món de la salut, però és que és massa fàcil. La iatrogènia, no? Suposo que l'Enric Costa ha estat aquí alguna vegada, o més d'una vegada. Ell en el seu llibre explica què és la iatrogènia, que és la mort per una mala praxis mèdica, que desafortunadament està molt més estesa del que es creu i s'encobreix molt. I, evidentment, una de les causes de la iatrogènia és un mal diagnòstic, perquè un mal diagnòstic porta a un mal tractament. I un mal tractament pot arribar a ser fatal. I tinc una anècdota personal de fa, no sé, 15 o 20 anys, era més jovenet, el meu germà, que té un parell d'anys menys que jo, va anar malalt al metge i li van diagnosticar una grip o algun procés viral i li van donar un antibiòtic i li va sortir una reacció cutània que feia por, no? I va tornar al metge i la metgessa li va dir que es va donar de seguida que era un mal diagnòstic. I li va dir, no sé si van fer les proves pertinents, però van dir, tu tens mononucleosi, tu no tens una grip. Li van retirar aquell antibiòtic i la irritació cutània va desaparèixer. Llavors és un exemple de com aquest mal diagnòstic et pot provocar una reacció, en aquest cas no va ser greu, però pot ser bastant greu. I en realitat tractem la Terra igual que tractem el cos, que són tot de parts separades, que no estan interconnectades una amb l'altra, i ens quedem en aquella superfície de les explicacions simples, de dir, tens un genoll fet pols, doncs te l'opero, o te poso una pròtesi, aquell genoll no pot estar parlant del ronyó o d'alguna altra cosa, no? Llavors, crec que tot plegat ens dona una altra perspectiva, no?, sobre què diem quan parlem de canvi climàtic, no? I a moda de concloure, ja per anar acabant, doncs recordar, no? És realitat i és ficció, i encara que hi hagi una intenció clara de control, el planeta no està bé i està fet una merda i està maltractat, i nosaltres som els responsables d'això. El debat climàtic està polaritzat de forma que queden excloses moltíssimes coses. Com dic, el planeta està malalt degut al nostre merder, principalment. No es pot descartar, evidentment, que es diu cicles solars, cicles lunars, cicles còsmics, alteracions de la rotació de la Terra, qualsevol cosa pot estar influint, evidentment, no? Però em sembla que és evident que el que nosaltres fem, de forma molt maldestra, per cert, influeix, i tant, sí, influeix. Per exemple, Alexander von Humboldt, que és un llibre molt interessant que us recomano, que es diu La invenció de la naturalesa, de la natura. Ell era un explorador prussià que va anar a Amèrica Llatina, es va fer molt amic de Bolívar i va ser potser el primer naturista o el primer científic, diguéssim, del món occidental, i va, per exemple, fer una il·lustració superdetallada del Chimborazo, que és el volcà que hi ha a l'Equador, i tenia dietaris explicant tot el que veia. I una de les coses que va veure és com a Venezuela la destrucció medioambiental perpetrada pels colonitzadors havia canviat. El clima havia canviat el comportament d'aquells ecosistemes. I el que diem com a canvi climàtic, probablement, dic probablement perquè no vull ser dogmàtic tampoc, probablement siguin símptomes d'una desregulació dels bioritmes molt severa. Llavors, per què és important canviar la conversa? Doncs res, a mode per anar acabant ja, com dic, la conversa actual, tal com està plantejada, és un reflex d'aquesta societat utilitarista, materialista, individualista de la que parlem, de la que ens agradaria allunyar-nos, no? Que provoca tanta dolor, tanta misèria. Rebutjar la invitació a participar d'una conversa falsa, fal·laç, és per mi un acte de rebel·lia, és revolucionari. És no jugar a un joc que està corromput, bàsicament, és no dedicar energia a una cosa que és tramposa i que tampoc és incompatible amb defensar-se, no? De preservar un lloc sagrat, preservar
un vincle sagrat per preservar la salut dels nens, per exemple, és compatible amb començar a pensar d'una altra manera, canviar aquesta consciència, canviar aquest paradigma, no? I aquesta visió sistèmica, visió holística de la Terra com un organisme viu que necessita coses i amb la qual la nostra contribució pot ser positiva i no necessàriament negativa, és certament un canvi de consciència, no? Llavors, tenim solucions, però el que falla és el marc mental per posar-les en pràctica. Quan pensem de solucions no penso en cap cosa tecnològica, penso en anar en bicicleta, arrelar-se a una localitat on tens vincles més profunds, on hi ha unes històries que es comparteixen, que ara tot està atomitzat i s'ha perdut. Em refereixo a una moratòria de pesca a nivell mundial, doncs, que evidentment ajudaria a recuperar les poblacions. Em refereixo a l'agricultura regenerativa i sintròpica, em refereixo a tota coses que no podem anomenar tecnologia, les podem anomenar, perquè al cap i a la fi la cadira sobre la que estic assegut és tecnologia, no és un estri que ha inventat l'humà. No és tecnologia, diguéssim, de la revolució, com li diuen, la revolució industrial 4.0 o la revolució digital, o no sé què diuen, no és això, és tecnologia que ja tenim, més tot el coneixement ancestral que s'ha menyspreat, s'ha trepitjat, s'ha soterrat, s'ha censurat. Per exemple, ara que parlem de flames, no? Que es parlava de Hawaii, jo no sé si us recordeu, però fa uns anys hi va haver un incendi molt sospitós a una biblioteca a Brasília, que és la capital del Brasil, on es van cremar un munt d'arxius històrics de llengües que estan extingides ja de l'Amèrica Latina, i per mi això és igual de dolorós, igual de greu que un incendi d'un bosc, perquè són coneixements que estan allà i que són sagrats i que els tenim i que els hem menyspreat, com hem vist, per exemple, amb el divertit exemple del gosset de la praderia. Si us fixeu, sempre parlo en primera persona del plural, no és per culpabilitzar, crec que us podeu imaginar, després de tot el que he compartit, que no estic gens a favor de la culpabilització, ni molt menys, però sí de la responsabilització. Hi ha una diferència bastant important entre una cosa i l'altra, i la resposta de por, d'emergència, és normal intentar tenir una reacció impulsiva, no? D'instint, d'intentar protegir-te, d'intentar mirar pel teu bé, és el primer que has de fer. Però crec que això també és part d'aquest canvi de consciència, és entendre tota aquesta interconnexió, és una sola consciència, tot influeix a tot, no? I el nou paradigma, doncs, contemplaria la Terra de forma holística i manté una connexió sagrada. Eisenstein parla molt d'aquest concepte de l'activisme sagrat i precisament ara que estic aquí miro el Lluís pel tema del català, que m'ha dit, veig que ho fas en català, dic, les llengües també són sagrades, són creacions del camp i per tant s'han de preservar, i no hi ha cap llengua que sigui pitjor que una altra en cap jerarquia. I per tant tot és sagrat i tenim un vincle que s'ha de cuidar, fins al punt en què, com diu Eisenstein, a ell li agradaria un model on directament li preguntem a la Terra què necessita, en comptes de pensar que si tenim raó amb la nostra ciència o les nostres hipòtesis, què necessita? Vas al camp, no? A l'hort, i dius, què necessites? Què necessites per estar bé, no? En comptes d'estar al cap tot el dia elucubrant, no? I ja que parlem de canviar la conversa, això són propostes, collita pròpia, que no són, els camps semàntics, el camp semàntic d'un concepte i l'altre no és el mateix, però és alguna proposta per canviar la conversa, per poder tenir converses amb gent, per exemple, i veure què passa quan introdueixes paraules diferents, quina reacció hi ha, quina conversa es desenvolupa. Llavors, en comptes de dir canvi climàtic, que és una cosa sumament genèrica, que no diu absolutament res, que és molt fàcil per algú dir, bueno, però el clima sempre ha canviat, ja està, i canvi climàtic no vol dir res. Disrupció climàtica, crec que és més específic, apunta a un agent disruptor que ha provocat un desvari, una bogeria, no? L'escalfament, en comptes de dir escalfament, podem provar, per exemple, de desregulació de bioritmes o desregulació de la terra,
En comptes de missions podem provar de dir ecocidi, que és el que hem vist abans, que és tot un conjunt de pràctiques que estan acabant amb la vida a tots els nivells i a una escala gegantina. En comptes de dir adaptació, que és una cosa totalment catastrofista, de protegir-se, podem dir regeneració, podem dir restauració, perquè tenim aquesta capacitat de fer-ho, no només de fer les paus amb la Terra, també de fer les paus amb nosaltres mateixos, i que crec que seria molt engrescador els activistes, no? els propagandistes, no? del clima, els científics, tenen un debat intern en el qual es pregunten contínuament què podem fer perquè la gent reaccioni, no? Què podem fer? I és un debat racional que consideren que bé, l'alarmisme també té la seva part positiva, i no dic que no, però crec que en política es veu clarament, quan parlem de discursos, quan un discurs té un objectiu clar, és un objectiu de construir alguna cosa, encara que construir sigui destruir algú altre, en aquells discursos, la gent s'engresca, la gent quan té una visió i un objectiu clar, i crec que regenerar, restaurar, seria molt més interessant, no? per la gent, que no pas molt més engrescador, molt més satisfactori. I també pensem, jo que he tingut una vida corporativa d'allò més dura, no? De fer feines que no m'han agradat, que contribueixen a alimentar la bèstia aquesta, no? que acaba amb tota la vida. Ens imaginem quanta gent es curaria de la seva suposada malaltia mental quan es posa a la natura, quan es posa a fer projectes comunitaris, a restaurar, a regenerar, quants ninis, quanta gent que suposadament els donem per desnonats, no? De la societat, que no tenen remei, segurament de sobte connectarien amb això, no? I en comptes de dir resiliència, que també és una cosa de protecció, és catastrofista, remet a aquell pensament dual, aquella cosa bel·licista, ens hem de protegir d'aquesta amenaça externa, i que no dic que no s'hagi de fer, però també podem parlar d'harmonia, no? Podem parlar d'aquesta interconnexió. Quan parlem de ara se m'ha acudit, que ho volia dir abans, quan parlem del reduccionisme del carboni, de la finestra d'Overton, de canviar la conversa, ampliar-la, per mi hi ha una història, una anècdota que exemplifica molt bé això, de quins efectes té aquesta polarització, aquesta delimitació del debat públic, de forma que empobreix les nostres relacions, empobreix la nostra saviesa, el nostre coneixement. I és que, si tu llegeixes, avui en dia, ens en recordeu, a l'època del procés, les llibreries estaven plenes de llibres sobre el procés d'independència, no? Doncs ara és el canvi climàtic. I llavors, quan vas a les llibreries, hi ha una secció dedicada només al canvi climàtic, i la majoria d'aquests llibres parlen de totes aquestes coses que us he dit, és que no us estic dient res de nou. Però ho diuen com una més a més, cauen de ple en la trampa d'aquesta polarització, i inclús ells mateixos són conscients del túnel de carboni, que hem de mirar altres coses. Llavors, acabo de llegir un llibre que de fet està prou bé dins del que és el discurs oficial, Andreu Escrivà, que es diu Contra la sostenibilitat, i ell el que explica intenta desmuntar tots els conceptes actuals que es fan servir per parlar de sostenibilitat, diu que és un concepte buit, tal i tal, i parla del túnel de carboni, parla de moltes altres coses que passen, però després, cada exemple que dona ell quan està exposant un tema o l'altre, torna a parlar de les emissions, torna a parlar de les temperatures. Llavors cau, ell mateix, a dins del mateix llibre, cau en aquesta trampa, o almenys així m'ho va semblar a mi. Potser jo tindria una conversa amb ell i me n'adonaria que ell no pensa així, o que potser a vegades escrius una cosa i no... I jo sé el que és escriure i no acabar d'expressar el que realment vols expressar, no? Però és una prova vivent dels efectes que té aquesta trampa mortal, no? Sabem que passa tot això, però tanmateix acabem parlant sempre del mateix, no? I també em va venir aquesta idea, no? de ser canvi, ser de consciència, i ser de tot paraules maques que podem fer servir per enfocar aquesta conversa, per ampliar-la, construir, conversar, conservar, connectar, i totes aquestes coses, no? Perquè al final estem parlant d'això, és a dir, que no sabem ni tan sols si tot això és un viatge, que és una iniciació, que és una cosa que va molt més enllà de la materialitat de les nostres accions, sinó que és
Hi ha interpretacions bíbliques, no? Evidentment, en quin moment estem, d'aquesta revelació de Satanàs, no? Per exemple, vull dir que hi ha tot d'històries que ens expliquen que potser hi ha una cosa bastant més gran que està guiant tot això d'una manera que, evidentment, desconeixem, no? I llavors, tenint aquesta visió, podem també obrir torn de preguntes, podem fer col·loqui, també online, si algú vol preguntar online, com vulgueu, no obliguem a res, evidentment, però què ha quedat fora de la conversa sobre els incendis de Hawaii? Em sembla que a títol personal és evident, no? El que ha passat a Hawaii. És una cosa tan fosca, tan dura, que no tens estómac per suportar-ho, no? I quan analitzem els discursos veiem coses estranyes, veiem coses que no encaixen, no? Només aquesta brutícia grisa que queda allà en aquells incendis que no les hem vistes mai en un incendi, diguéssim, natural. Aquesta idea, aquesta cosa que les cases, les mansions dels rics no van patir cap dany. Una directriu d'enviar els nens a casa sense consentiment dels pares, no? Que recorda també altres coses que hem vist abans amb consentiment parental que et posen una mica la pell de gallina. És a dir, hi ha moltes coses de les que s'estan explicant, també un símptoma clar, com va passar amb el descarrilament aquell del tren d'Ohio, com ha passat en molts altres llocs. Un dels símptomes clars que alguna cosa no encaixa és que no deixen entrar cap periodista, no deixen entrar a voluntaris a ajudar a ningú, és a dir, la gent que estigui sota una runa d'un terratrèmol o estigui en algun lloc, que els bombin, perquè no cal ajudar a ningú, ja ho gestionem tots. Instruccions de les forces de seguretat estranyes. És evident que passen coses que no s'expliquen per una cosa merament climatològica. Tanmateix, amb aquesta nova perspectiva, si només parlem de si és el relat oficial diu és el canvi climàtic, inequívocament és el canvi climàtic, com us deia, no sabem exactament com. El canvi climàtic és una entitat que no té cap mena de materialitat, no se sap on es materialitza, on es representa. Et diuen que és el canvi climàtic i el relat alternatiu et diu que és, evidentment, les armes d'energia dirigida, no? I ben bé pot ser així, però què queda fora d'aquesta conversa? Doncs per mi és el que us deia, és el dolor, no? El dolor, la pèrdua que hi ha quan veus una cosa així. I després també em va venir una emoció molt infantil d'un nen petit, no sé si recordeu vosaltres, però potser no recordeu, no teniu el record de la situació concreta, però potser sí que recordeu la sensació d'haver estat exposats per primera vegada en la vostra infància a una cosa horrible que ha fet algun altre humà, i tu preguntes als teus pares, no? Per què? Com pot ser que s'arribi a tal nivell de maldat? I els teus pares no et poden respondre. Estan sense cap tipus d'estratègia per poder explicar-te allò. I evidentment això és una pregunta, que són les preguntes dels nens, les més profundes, les més transcendents. Són aquestes preguntes que ens fan pensar, i per això sempre dic que queda fora d'aquesta conversa. Debats d'immigració, com dic, de feminisme, d'això, de la cultura de la tolerància, de qualsevol, del terrorisme, de qualsevol tema que queda fora d'aquesta conversa. Jo crec que és sempre aquesta última pregunta de dir, més enllà de discernir on és la veritat, qui està mentint i per què ho està fent, també però què més no ens estem deixant parlar i explorar? I sí, tenim emergències, hem d'actuar, hem d'estar en el dia a dia, però aquestes converses no es deixen tenir, i no es deixen tenir per una raó, perquè són aquelles converses que et fan arribar a llocs de la consciència, que et fan descobrir indrets de la consciència, aquesta sola consciència, que evidentment no es vol que es descobreixin. I llavors podem aquí, obro també la sala, no?, de parlar de Hawaii, parlar del que sigui, però la meva opinió personal és això, que ha quedat fora de la conversa, amb aquesta nova perspectiva que us he donat,
I fins aquí la conferència. Espero que us hagi agradat, que hagueu après coses. I moltes gràcies per venir aquí, moltes gràcies a tota la gent que s'ha connectat online. Gràcies. Doncs tenim una pregunta aquí del Twitch que podem fer servir, és molt interessant, diu per la Pangolí78, gràcies per la pregunta. Parlant del cicle de l'aigua, no acabo d'entendre la relació l'escalfament global i sequera que es planteja des del relat oficial. Sabríeu donar-me alguna explicació tenint en compte que més escalfament hauria d'implicar més evaporació, que al seu torn generaria més núvols i per tant més precipitació? Moltes gràcies pel debat general. Bé, la resposta que tinc és que és un exemple més de com de complex és. I si et preguntes, Pangolí78, per què no entens la relació exacta entre l'escalfament global i la sequera, és perquè probablement no la coneixen del tot, no? I no la saben explicar, perquè com insisteixo, tot es mira des d'una perspectiva reduccionista, és a dir, són les emissions i res més, i per tant no et saben explicar més enllà. No parlem ja del periodisme, sinó també de molts i molts i molts científics, no? Per tant, és una pregunta que més que una pregunta és una afirmació per mi que això que dius, i no generaria una més evaporació, més precipitació? Doncs sí, tècnicament podria ser una possibilitat. No sóc un entès en la matèria, evidentment, però és una mostra de com de complex és. Podria ser tècnicament. Com deia, hi ha un grup d'investigació que proposa, si mal no recordo, que proposa que són el canvi en les temperatures el que causa algun canvi en les emissions. I això, malgrat no ho vulguin reconèixer, tècnicament és possible. Els llibres de ciència-ficció són exactament això. Un llibre que es preu i de ser ciència-ficció ha de tenir una base que tècnicament sigui plausible, que sigui realitzable. Doncs al final és això. Scrapper 2000 ens pregunta, però llavors té part de raó l'elit, volen reduir molt la població i que visquem amb quasi res. Això és un altre exemple de polaritzacions, és un altre exemple de per on et volen portar. Molta gent ha comprat aquest relat de que s'ha de reduir la població i penso que és evident que és una cosa que es diu de forma simplista. Jo la resposta que dono a aquesta pregunta és dir, molt bé, doncs, quan facin la crida a sacrificar-se per reduir la població, si vols et pots presentar tu de voluntari el primer, no? Perquè com que ho externalitzem tot de tal forma que parlem de números i parlem d'una cosa que passa fora, que no ens afecta, llavors dius, s'ha de fer alguna cosa de reduir la població, no? En l'últim article, que us recomano, sobretot perquè parla de la cultura de la tolerància, amb aquesta setmana que hem tingut aquest merder d'aquest president de la federació que ha fet un petó il·legítim i totes aquestes històries, al final de l'article hi ha una referència a l'eugenèsia que diu això, que tot i que l'eugenèsia és una atrocitat, és una barbaritat per pràcticament tothom, en realitat està molt integrada en aquest sistema de creences. La modificació genètica parteix d'aquest precepte, i llavors molta gent no s'adona que en el llibre de l'Andreu Escrivà hi ha un moment que ell diu aquestes idees freguen l'eugenèsia, i jo penso, bueno, és que estàs a un pas, no? Estàs a un pas ja d'entendre-ho, no? No és que freguin, és que ho són directament, i a més no se n'amaguen d'això. Llavors és molt fàcil dir, hem de reduir la població, però en realitat ningú planteja com li afectaria això, algú et vindria a esterilitzar o et vindrien a matar, escollir a veure quin dels dos fills t'has de quedar. Són coses que són debats que per mi són falsos, són tramposos, no? És evident que hi ha uns límits físics al planeta. Tècnicament, com dèiem, això també és possible, que hi hagués tanta gent que el planeta no pogués sostenir la vida, però que la població actual no pugui viure en pau i harmonia al planeta, doncs això, per mi, científicament, no hi ha cap teoria ni cap evidència que ho pugui demostrar. Sí que sabem a nivell intuïtiu que vivint d'aquesta manera és impossible, però no crec que sigui tant un tema de quantitat, sinó de qualitat, no? De com vivim.
Llavors, volen reduir la població? Sí, no sé exacte, jo crec que per ells és una mica un joc, no? Per ells és un joc, és com dir, a veure què podem fer aquí, a veure què podem fer allà. Però com dic, lamentablement gran part de la gent ha comprat aquesta idea i no ha arribat a assumir quines són les implicacions d'aquesta idea, no? Sí. I sí, bueno, hi ha una petita cosa que sí que, més que res per fer promoció del blog, que a l'últim article hi ha un concepte similar que és el de combatre la intolerància amb més intolerància, no? És a dir, ser pacifista a través de les armes, no? Que és una cosa que evidentment no té cap mena de sentit. Doncs bé, jo crec que la modernitat comença l'atac de genocida contra la vida, la humanitat. La vida, en general. No és només la humanitat, és la vida. No se m'ha entès, i menys mal que surt, perquè no deia humanitat, deia la modernitat. La modernitat. I com fa aquest atac contra la humanitat? Negant la dimensió espiritual del ser humà, destruint les nacions, destruint les famílies, destruint el camp, la ramaderia, destruint tot allò que permet tenir arrels en el cel i arrels en la terra. I en lloc d'això s'inventa l'individu, átomo aislado lanzado al infinito del universo, i a partir d'aquí una massa que es manipula com es vol, sobretot un perfeccionament dels sistemes de comunicació del que vol el poder cap al poble. No? Aleshores, jo crec que fotre en marxa la medicina al·lopàtica, quan hi havia moltíssimes altres, és una part del genocidi contra la humanitat. I jo crec que aquest, malauradament, és el plan que tenen i que nosaltres hem de respondre a aquesta situació i per això, doncs, l'activitat dels bastants dels que estem aquí, si no tots, i aquestes trobades i també mirar que surtin propostes concretes. Una aclaració al començament que has parlat de l'os aquest famèlic malalt, no? Això va sortir i es va fer molta ressò, inclús va fer el National Geographic, però com que es va descobrir, van analitzar que aquest os tenia càncer, i es retira per anar a morir, no es que retiren, com molts morir, i es va provar que tenia càncer. El National Geographic va tenir que fer una rectificació 2 mesos després a la seva revista, amb una nota interna petita, dient que no era pel canvi climàtic, que estava malament aquest os, sinó per una malaltia que tenia i s'anava. Doncs no ho sabia, o sigui, gràcies per l'aclariment. I bé, només comentar que el mal ja estava fet, no? O sigui, la funció ja la va tenir, poden rectificar, però el mal ja està fet. Sí, un moment. Què opines dels homes del temps? I després una pregunteta així també, com que és molt important el que deien de les propostes lingüístiques, el 2030 està plena de propostes boniques i colorides, i inclús el secretari de l'ONU, el Guterres, ja s'ha canviat el terme de calentamiento global, després va passar a emergència global i ara és ebullició global. La importància, quina opines de la importància aquesta de tota aquesta lingüística que estan canviant? Doncs opino el mateix que tu i que ells, que és molt important, perquè si canvies el llenguatge, i això també fa aquesta cultura de la tolerància, no? que és la neolengua, la neollengua, i és modificar la realitat a través del llenguatge. Jo amb aquesta idea de la tolerància m'hi vaig veure exposat potser més aviat que molta altra gent, perquè a la universitat no em va convèncer mai la branca científica de la psicologia i em vaig decantar per la psicologia social. I una de les assignatures optatives que hi havia era la d'una que es deia Psicologia Social de la Comunicació, on ens van introduir el concepte del femení genèric. I el raonament que hi havia darrere d'això era precisament aquest, que és que modificant el llenguatge modifiques la realitat i per tant pots empoderar la dona o el que sigui, no? I després, m'has preguntat pels meteoròlegs,
No tinc una opinió concreta, però a mi el que em ve al cap és dir que normalment ells quan parlen miren a una cosa que és de color verd, vull dir que no estan parlant amb una paret, bàsicament, no? Llavors això una mica et dona un context de què passa. Crec que per mi el meteoròleg és el mateix que qualsevol altre expert, no? Si és que se'ls hi pot dir experts. Crec que com que són figures molt visibles, tenen molta veu en el discurs públic, però saben el mateix que pot saber qualsevol altre, no? Amb la pandèmia es va veure també, no? Que la gent deia, bueno, però tinc un familiar que és científic, no? I a què es dedica? Doncs a l'enginyeria mecatrònica. I llavors sap de virus i sap de tot això, no? Doncs el meteoròleg em sembla que li pot passar exactament el mateix. I si a sobre és un meteoròleg que treballa per un mitjà de comunicació oficial, doncs és algú que sí que té una certa consciència que hi ha coses que no es poden dir i que s'han de dir de determinades maneres, no? Per tant, no. Sí, és part de la història, no? No és una intenció d'ometre tota aquesta informació, la informació que tinc és possiblement la que tens tu i potser tu estàs millor informat en aquest sentit, no? I per mi era més una qüestió d'agafar una perspectiva més holística que pugui tenir en compte, que surti d'aquest antropocentrisme i que tingui en compte que hi ha una part que no coneixem i que sí, que els cicles solars o que la geoenginyeria són factors, però que per mi seria aplicar un reduccionisme de dir és una sola causa la que provoca un canvi climàtic i quan possiblement és un conjunt de coses, no? I jo ho veig així i per això he escollit he fet aquesta elecció narrativa, no tant per negar aquesta part o perquè no em vulgui posicionar o cap altra cosa, sinó perquè considero que no volia diguéssim, decantar cap a una banda o cap a l'altra, de forma que estàs esbiaixant una mica l'exposició que estàs fent. Però en aquest sentit tampoc és que no tingui cap... no tinc res en contra de dir que clar que poden ser cicles solars, però per mi la conclusió final de tot això és bàsicament que quan tu et poses a mirar els experts i tu mires un sol expert i l'altre expert i l'altre expert, tots tenen raó, tots diuen coses interessants, tots estan ben referenciats, tots tenen una devoció encomiable a la seva feina i llavors, com que des de la ciutadania no tenim la plena capacitat per entendre exactament totes aquestes coses, per mi és molt constructiu intentar simplement agafar aquesta perspectiva i per això ho he fet. Però en soc conscient, evidentment, soc conscient de totes aquestes altres potencials explicacions del que és el canvi climàtic i, evidentment, el sol reconeixement que sí que provoquem canvis al clima, evidentment obre la porta a que això pugui passar a qualsevol escala, tant si és geoenginyeria com una altra. No és ni una cosa ni l'altra. Provoquem canvis al clima, sí, poden haver-hi factors externs que no controlem, també, i probablement sigui així. Sí, clar, tot pot ser, evidentment, tot pot ser. Simplement afegir que per mi no és tan important desbrinar les causes del canvi climàtic, no? Perquè al final quan intentem fer això, per mi tornem a caure una mica en la trampa de voler parlar d'això amb aquests termes, des d'aquest paradigma, i llavors doncs hi ha un moment que dius és que no ho podrem saber. Jo penso que hem d'anar molt amb cura amb segons quins discursos perquè al final seguim igual, és a dir, el sol fet de quedar-nos atrapats en aquests discursos doncs no ens deixa sortir d'aquí, no ens deixa sortir d'aquesta dialèctica, no? De no, és que ells, sí, és que sabem què fan. Però hi ha un moment que no, és com si tu vas a teràpia, no? I descobreixes un patró teu inconscient i hi ha un moment que dius sí, molt bé, i ara què faràs amb això? Ja ho saps, no? Doncs ara el següent pas, no? És una mica aquesta idea, no?
De fet, precisament, tota la ràbia, tota la frustració que surt amb tot el que estan fent, són coses que la ràbia sempre amaga, no? És una emoció que està per sobre, que hi ha coses que van més per sota. I com que estem aquí, estem perquè el disseny és així, no ens deixem sentir, no ens deixem processar, no ens deixem tenir converses més importants que segurament ens farien anar més lluny i no quedar-nos aquí on estem, que és una mica això, no? Però gràcies. A mi em sembla que el tema que ha plantejat l'Eduard de l'actitud i de no caure en polaritats sense sortida és importantíssim. El tema de trobar la forma de dir, de comunicar i el contingut profund de canvi cap amunt i cap avall total que proposo impulsar, doncs és important poder-ho transmetre, comunicar als altres. Aleshores, aquest és un lloc de trobada, d'elaboració, d'investigació. Acabo, com he començat, som una associació que necessitem tenir endavant per poder anar fent coses com aquestes i fer-les encara millor i demano idees i col·laboració per tirar-ho endavant. Doncs l'activitat és gratuïta, l'Eduard no ha volgut cobrar, anava a dir lògicament, el tipus de contacte amb l'associació, doncs sisplau si podeu posar un suport allà. Doncs moltes gràcies. Animar els que no ens coneixeu gaire, que ens coneixeu més, els que ja ens coneixeu i no sou socis, que passeu a ser socis. I us emplaço, i serà aviat, a la presentació del primer llibre. Jo crec que d'aquí surt amb el mandat de concretar tot això que està elaborant i reforçant la sortida en positiu a aquesta situació. Doncs moltes gràcies. Gràcies. I actuem amb força. Fins la propera. Per guanyar. Hola, bon dia. El meu nom és Lluís Botines i avui us vull fer conèixer l'associació que presideixo. Es diu Plural 21. Jo acostumo a començar dient que és una associació única en el món. I és la conclusió després de veure que no hi ha cap altra associació, no la coneixem. I si algú la coneix, doncs que es posi en contacte per col·laborar. No hi ha cap altra associació que tracti tants temes tan importants, tan diferents i tots contracorrent. Doncs aquesta associació anem ara ja cap als 33 anys. Doncs bé, Plural 21 és una associació que el nom complet és per tenir cura de la vida en un planeta viu i a més vam afegir posteriorment vies de recuperació de l'harmonia. Doncs aquesta experiència de 33 anys amb aquesta orientació ha cristal·litzat en la Quaterna, que és el nostre lema, des de fa 3 o 4 anys, el nostre lema, vida, veritat, llibertat i identitat. Una quaderna sencera, això va junt, vida, veritat, llibertat i identitat, concentra el contingut de la nostra activitat, però també la voluntat i la intenció i el desig de la immensa majoria de la població, perquè està veient que els nostres dirigents actuen al contrari. Es pot dir, conclusió de 78 anys, en el meu cas d'experiència, els dirigents actuen aquí i arreu, malauradament, actuen per la mort, la mentida, la presó i la dissolució. Doncs bé, Plural 21 és una pluriversitat en marxa, davant d'una universitat que s'ha anat convertint en cada vegada més unilateral i al servei d'interessos econòmics i polítics. Sí, aquesta pluriversitat és contribuir a la formació de líders naturals del poble català i de tots els pobles del món, perquè tots els pobles tenen els seus líders naturals i entre líders naturals ens entendrem bé. Malauradament, els dirigents actuals són líders artificials que s'han format, han estat seleccionats i han estat filtrats per fer el que estan fent, que és prendre decisions en contra de la població. El Plural 21 vol contribuir, estem contribuint a la suma de petites forces en tots els àmbits de la societat, salut, alimentació, energia, etc.,
per constituir una gran força guanyadora per superar aquest repte decisiu que tenim a davant. Nosaltres podem dir el que jo estic dient perquè som independents. I som independents perquè mai hem volgut comissions, no només d'oficials que no ens han ofert, però tampoc d'empreses alternatives que hem rebutjat. Tampoc demanem subvencions, perquè això ens lligaria, sinó perquè els nostres socis volen que l'associació tiri endavant i contribueixen cadascú en la quantitat que pot, en el període que pot, però aquesta garantia d'independència és els nostres socis i animo a tothom que vegi aquesta presentació a que ens coneixi millor i que es faci soci per poder justament avançar molt més ràpidament cap a aquest objectiu. Tenim una pàgina web, plural-21.org. Allà trobareu la programació, trobareu els principis, trobareu molta informació per conèixer-nos, obres, llibres que hem publicat, etc. Doncs tot això i molt més ho trobareu a la pàgina web. I allà mateix també us podeu fer soci, o bé també us convido, els que esteu més a prop, a venir a l'associació, que estem al costat de la Sagrada Família, 130 metres de la Sagrada Família, i ja tenim un servei de llibreria, de biblioteca, és on fem les conferències, els cursos, és on hi ha l'activitat de l'associació. Doncs allà, a més de conèixer-nos cara a cara, que sempre és positiu davant d'una pressió que hi ha per aïllar-nos socialment i per reduir-nos al món virtual de les xarxes virtuals, doncs poder-nos veure cara a cara, mirar-nos als ulls i donar-nos la mà per acordar com tirem endavant per canviar radicalment aquesta situació. Doncs us podeu fer socis bé a través de la pàgina web o bé presencialment vinguent al local, que us ho recomano perquè em sembla que és un oasis de vida, veritat, llibertat i identitat. Benvinguts.